Avui comencem una sessió de moltes reunions de la Federació Internacional. A Barcelona està acostumada amb la Federació Catalana a acollir des de fa 5 anys reunions de la Federació Internacional i per primer cop a la història de la Federació Internacional farem reunions de la Federació Internacional, que serà el dijous, reunions de la WTBA, que és la divisió de Tenpin de la Federació Internacional, reunions de la WNBA, que és la divisió de Nanpin, que també tenim aquí a Catalunya, i avui tenim les de la zona europea, que és una federació superactiva, engegat el projecte més interessant dels últims anys, amb un circuit europeu magnífic. I avui precisament estan reunint aquí per diverses coses, entre elles un pla d'educació, està fent tot un programa de certificació d'entrenadors. Després també es parlarà del circuit europeu, de les noves regles del circuit europeu per l'any que ve, i on es faran els campionats d'aquí al 2012. Per tant, molta feina, ells estan 2 dies treballant, nosaltres treballem amb ells col·laborant al màxim i el que volem és que se sentin a gust a casa nostra i que puguin treballar pel bé del bowling a prop de nosaltres. Dear members of the Presidium of the EBS, we are again in Barcelona, in Catalonia, for a meeting. I want to express the support of our government of Catalonia and also of the Union Federations in our sport. And for me, it's a very, very nice day. We have a very hard week with all the representatives of the WNBA, also the WNBA and the FIQ. And I know we build the best for the bowling in the future at these moments. At the end, I very agree with all of your tasks in Europe. And I wish if you need more support of our federation, you are at your presence. Thank you very much, Johnny. And it's for us once again a great honor to be in Barcelona. And we are definitely very grateful to the Union of Sports of Catalonia, to the SCDB, of course, to you personally and your staff. They are treating us like kings. We appreciate that very much. But and plus the atmosphere here in Barcelona is, apart from the facilities in the hotel and the meeting room, the surroundings are beautiful, the food is beautiful, the people are wonderful. So I'm afraid that we will come back another 50 years from now, and we'd love to do it. Thank you very much for the hospitality already, and we are looking forward to a big week with a lot of work.